El local de la CGT a Rubí ha estat la seu escollida per la Confederació General de Treballadors per fer la trobada de representants sindicals de l'administració pública de la CGT a Catalunya. Ho han fet amb l'objectiu d'abordar la que denuncien precarietat laboral als ajuntaments, i Rubí n'és un exemple. Hemos pensado que, dada la situación del Ayuntamiento de Rubí, que ha roto con el ejemplo de precariedad que teníamos hasta la fecha a nivel estatal, que era Jerez, de inestabilidad laboral, de indefinidos no fijos, de interinaje y de precariedad laboral, hemos decidido hacer esta coordinación de administración local en Rubí. Y bueno, hemos constatado pues que tenemos un 91% y pico de precariedad en el Ayuntamiento de Rubí, como he dicho antes, rompe los moldes. Segons Ortega, els interins, els treballadors indefinits, no fixos o els plans d'ocupació són els exemples de precarització laboral i donen inestabilitat a la plantilla. També ha recordat que des del 1989 l'Ajuntament de Rubí no ha fet cap contractació per oposicions, exceptuant personal del cos de la policia local. En el ple municipal d'abans de les vacances, el nou equip de govern i totes les formacions amb representació van mostrar la voluntat de regularitzar aquesta situació a finals d'any i van posar com a límit el 31 de desembre per a tenir un full de ruta. A la convocatòria hi han assistit representants de 15 municipis. També hi era convidada l'alcaldessa de Rubí, Ana María Martínez, i el regidor responsable de Recursos Humans, Moisés Rodríguez, però cap dels dos hi ha assistit.